Per la següent improvisació vull demanar un aplaudiment per l'Àngels Gullón! Àngels, té que provar el circuit. Àngels, Òscar Àngels, Àngels Roger ja ens coneixem, però està sonant bé i és l'Àngels, aviam Àngels, parla. Hola, qui soc? Sí. Té una microfonia? Sí? Molt bé. Doncs ara ja estem preparats. Va, som-hi. Sí, Àngels? Vai. L'Àngels ha vingut a jugar, va. Som-hi. Les Miserables presenta... Però què diu? Les Miserables. Les Miserables, les improvisables, miserables, que són... Sí que ets miserable. El musical Per què separat s'escriu tot junt? I tot junt s'escriu separat? Per què separat s'escriu tot junt i tot junt s'escriu separat? El musical de la Golden Age. No n'he fumat, senyora... Senyora... Ernesta. Senyora Erni, perdó, no li diré més Ernesta.Èrnia. És que com que té aquesta forma de caminar... És aquesta Èrnia que tinc aquí! SenyoraÈrnia, li volia demanar una cosa. Resulta que hi ha una noia que ve sovint, tots els diumenges, i em demana que balli. I jo no sé ballar, senyora Ernia. Que no es balla, la veritat que no es balla. No es llegeix, està en silenci, no es fuma, la veritat. No fumaré més, però vostè era ballant. Vaig recollir. És cert, vostè em va trobar abandonat als carrers, senyora Ernia. Un farcell. I ara m'ho pagues així. No. Punyetera adolescència. Senyora Ernia, tinc un regal... És la teva adolescència. No hi ha manera de lluitar per això. I la senyora Ernia em va deixar allà enmig de la biblioteca com un cagarro. Sense classes de dansa ni res. I me'n vaig anar plorant a casa. Ernia, però... Potser no es parla amb ell. Sí, para, ok. Vaig a fer el pipí. Què en farem d'aquest noi? Sóc jo qui ha assumit tots els deures, saps? Ara que no ens veu. Què? Ara que no ens veu, no cal dissimular, nena. Tu i jo no ens hem de veure mai més. La meva dona sempre és a la cuina, però sospita alguna cosa. Per això que hi ha entre tu i jo, Sí, ara estem fent un pipí. Dona la cuina. Les altres criatures? Fuig amb mi. Sí, deixem-ho tot. He vist una planta! He vist una planta! Mira'm a mi, només a mi. Mira'm a mi, només a mi. Clava els teus ulls en els meus ulls. No sé si puc. Surt d'aquest moment.Èrnia! Són envoltats. Ens poden sentir.Èrnia! Ben fort. No estàs sola,Èrnia. Sí, tu i jo. No perdem el temps. Ai, no. No podem parlar. Que et desmaies? No! Carinyo, porto l'escuder. Què t'ha passat? Què li passa a aquesta pobra? Ràpid, un reconstituent. Tinc unes petúnies que van fent efecte. Petúnia? No. Com que no? Deu tenir fred aquesta pobra amb la pluja que està fent. Un romaní? No! Una menta? No! Escolti, vostè és la jefa del meu fill, no? No, però vostè li hauria de dir quatre coses ben fresques. No marxis gaire lluny, perquè jo he sentit des de la cuina el que passava fa temps que jo ja ho sospitava. Tu calla! Hi ha res que em vulguis dir? Parla! Vols que parli jo? Canta! Ja cantaré. Però sí qui ha de cantar no sóc pas jo, perquè crec que teniu moltes coses a explicar vosaltres dos. Jo estava allà cuinant i us he
vida. Jo mai ho he experimentat. Ja ho recollo jo! No ho sé, potser podria introduir-me en aquest món del poliamor. Ell t'introduirà, jo no tinc res per introduir. Anem a la biblioteca i busquem algun llibre que ens expliqui com ho hem de fer. Què us sembla? Bona idea. I si allà sorgeix... Però això ho faríem enganxats o separats. I així va ser que el meu pare va marxar amb l'hèrnia. Se'n van anar lluny d'allà on vivíem. I de sobte, un dia els vaig trobar a dalt d'un cim. A dalt, el nom d'un cim? Un cim? Estaven al Pedraforca. S'havien escapat i jo els havia divisat amb els meus binocles. I ells estaven junts, a dalt de tot del cim. Ens agrada el Pedraforca perquè és tot pelat. Tot és rosa i no hi ha... I fa fred. No hi ha cap... Pare! Hèrnia! He pujat amb el piulet. Us dic una cosa, si us en aneu lluny, heu de saber que jo tornaré a fugir. El qual és una imbecilitat perquè m'ha costat un ou pujar fins allà. Per tant, he decidit que no podré. Necessito un pare i una mare, Hèrnia. Quina m'abandonisti fa molt de temps. Què fora de la teva mare? En tot aquest temps que no La estàs mare fora. és una alcohòlica, ja ho sabeu. Hèrnia, vos teniu a dintre una dolçor. Jo sé que vos, en Tubi, fóreu una gran ballarina i una dona. O és que s'ha perdut l'essència d'aquella? He trobat el vostre llibre a la biblioteca. Us deixaré una estona perquè us trobeu. Temps. Vaig ser jove. Exacte. Temps. Jo ballava. Fa un temps vaig ser jove. Però això ja va passar. Però és per recuperar... Tinc 60. I que més hi ha una vida final. Hi ha un Al final tampoc. Hi ha un home nostre davant. Si vols, Deixem enrere, el meu pare és un imbècil. em pots acompanyar. Mare i fill, encara que és postiç, estimat. Estimat, ja tinc mare. Volem seguir Plegats, I vam baixar a esquiar pel Pedraforca tot hòstia. Van estar separades i ens estan junts. Per què? Mare, només em queda una pregunta per acabar. Per què va junt i separat? Torna a la biblioteca i ho busques.